Propostes en matèria educativa. Aquesta legislatura ha vingut marcada clarament per un ministre que va concitar una unànime, eh, no, no adhesió, sinó justament la contrària sigut la legislatura dels retalls en educació i de l'aprovació d'una llei que es va aprovar justament en contra de tota la comunitat educativa i en contra, evidentment, de quasi totes les forces o pràcticament totes les forces del, eh, del Parlament. Per tant, jo crec que és el contrari del que ha de ser l'educació. L'educació ha de ser bàsicament diàleg, l'educació ha de ser, pràcticament, ha de ser bàsicament consens i no aprovar una llei només en els boig del Partit Popular. Àebre. Quan es parla de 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 quina situació estem, resulta que gràcies a aquestes retallades eh som el segon país de la OCDE que més ha baixat el seu gasto en educació. Si parlem de beques, eh recordem, encara que la senyora Bastida s'amplirà després la boca, però jo li deixo una dada. Eh, Espanya dedica el 0,11 del seu PIB a beques la mitjana de la OCDE és el 0,33, el triple. Per tant, no me diga que s'ha augmentat el gasto en beques. Arribem al 0,33 i entonces serà quan començarem a creure meu. I després, eh, què proposem? Evidentment, de derogar la lonca. Això és la primera, la primera mesura que ja hem firmat i que hi ha un consens generalitzat en totes les forces. I després, anar incrementant els recursos fins a arribar al 7% del PIB. Això és el que hauríem d'arribar. I com que l'educació la, la, és una competència, evidentment, eh, autonòmica, eh, tindre aquest model de finançament per a poder dedicar recursos a l'ensenyament. No és el mateix tindre 25 xiquets en una classe que tindrem 20. I no és el mateix tindre 40 xiquets en una classe de batxiller que tindrem 30. L'atenció, evidentment, no és la mateixa. Bueno, el senyor Cantó i agarrant les paraules del senyor Cantó. Ja basta de xarla. Feig i no paraules. El, el nou govern de la Generalitat en quatre mesos ha posat 400 mes, mestres més en l'escola. Tenint un finançament injust, no tenim els diners que li pertocarien per a, per a prestar l'educació com caldria. 400 mestres. Ha obert 35 línies més de línies en valencià. Ha començat la, la, la línia de 0 a 3 anys per a permetre que les mares que treballen puguen començar a deixar els seus xiquets. I ha fet el eh, de la xarxa dels llibres. Per tant, en un finançament injust he fet això. I després, quan parla de la llengua, vostè desconeix el país que vol representar. Temp.